segona part de vídeo. Són les 12 de la nit i ens han enviat un missatge dient que us anàvem amb retras, no portàvem ni 8 minuts que ja ens han insultat. Ja ha passat, ha sigut just al principi. Un petit ensortet de no res, del que té la ciutat, que té gent molt variada. Hem menjat alguna cosa, hem fet un cafè i res, aquí a esperar. To wait here. Fa una mica de frescota, amb la jaqueta, hi ha com una humitat, però és que clar, és el que té la costa. I cuesta. I res, aquí estem esperant tot un grup de gent per anar a Barcelona. No deixo res, no. Estem esperant el bus, perquè anem amb bus.